És un honor per mi presidir aquest acte en representació de l'alcalde i del consistori de Barcelona. Un acte que és alhora útil, pràctic, de cooperació, de suport explícit i directe a persones o entitats clau en la lluita per la pau, la llibertat i la dignitat humana, però que alhora és ple d'un gran simbolisme i carregat de força moral. Aquest any, que ha estat l'any de la crisi més profunda, la més intensa que ha sofert el nostre sistema econòmic, tant si ho mirem a escala mundial, com a europea, com a Espanya, com a Catalunya, des de fa com a mínim 5 dècades, la Fundació Alfonso Comín ha volgut donar el Premi Internacional que concedeix cada any, en aquest any, en la seva 26a edició, a la Fundació Arrels. Nosaltres entenem el sense llar com un producte del nostre sistema socioeconòmic. Són l'expressió d'un problema del qual, en realitat, les nostres societats n'és plenament conscient. En som plenament conscients. Malauradament, l'herència social avui dia té un pes enorme a l'hora d'explicar per què una persona acaba sent pobra. Quan menys capital social i afectiu es rep, quan menor és l'herència social, més car és el tribut que es paga en forma de fracàs escolar, precarietat laboral, inestabilitat, impossibilitat d'afrontar les despeses d'habitatge. L'any de la crisi hem volgut reflexionar sobre com el nostre sistema econòmic condiciona la nostra vida social. Algú, com la Fundació Arrels, que ens posa de cara a les veritats més incòmodes, les veritats que sovint intentem evitar sobre la nostra vida col·lectiva. I, per tant, algú que simbolitzi la lluita tenaç, pacient i al mateix temps serena en contra de la cara més fosca de les nostres societats capitalistes. Aquesta ha estat la voluntat de fer coincidir el Premi Arrels amb aquest any, que és l'any de la crisi.